Bueno, crec que el senyor Iceta s'ha equivocat perquè el que està fent és un junts pel 155. Llavors no ha acabat d'explicar-ho bé, perquè el que està fent és ajuntar gent que li sembla bé que el 155 s'apliqui a Catalunya, que se'ns tregui l'autogovern, el que van construir Montilla i Maragall, i per tant crec que no està seguint la línia d'aquests presidents que va tenir l'autogovern de Catalunya. No, jo crec que el que ha dit és que els volem lliures, i poder fer amb ells un debat polític. I, evidentment, en aquest debat polític ells explicaran el seu punt de vista i nosaltres explicarem el nostre, però els volem al carrer en igualtat de condicions i, per tant, els demanem la immediata llibertat. Demanem la seva immediata llibertat. Bueno, jo crec que clarament el Tribunal Suprem va desautoritzar l'Audiència Nacional. Això és una evidència i, per tant, espero que en el Suprem vagi també la causa dels consellers, perquè possiblement és la via de la seva llibertat. Vale, l'importa que s'importa? Està bé? Sí. Vale, molt bé. Gràcies. Gràcies.